Hola, molt bona nit. L'Ajuntament de Terrassa sotmetrà a debat el suport a la consulta del 9-N en el ple ordinari del proper dijous. Ho farà de la mà d'una proposta de resolució presentada per Convergència i Unió i Iniciativa per Catalunya Verds. Aquesta és una de les 6 mocions que les diferents formacions portaran al ple i que han donat a conèixer aquest dilluns en l'habitual reunió en Junta de Portaveus. Us ho expliquem de seguida amb més detall, però abans repassem l'actualitat en forma de titulars. El ple de l'Ajuntament es posicionarà sobre la consulta del 9-N. Entre les propostes destaca la que estableix el compromís municipal per desbloquejar els temes relacionats amb la discapacitat intel·lectual. Més de 700 persones participen en la primera fase de diagnosi del pla de mobilitat. La majoria de ciutadans ha expressat que vol una ciutat amb menys trànsit i menys contaminació. Minyons de Terrassa ha aconseguit descarregar el 2-9 amb folre i manilles a la Mercè. La colla ha completat l'actuació amb el 3-9 amb folre, el 4-9 amb folre i el Pilar de 7 amb folre. Cap de setmana d'èxit pel Club Agata, que s'ha emportat el títol de Catalunya tant en la categoria masculina com també en la femenina. El conjunt de Patricio Kinnan va revalidar el títol i, de nou, davant del Polo, a qui va superar per 2-1. Mentre que les noies de Tirantloc també van derrotar les barcelonines per 3-1 en la final disputada al Júnior de Sant Cugat. I també parlarem d'atletisme, de l'èxit total que va tenir la primera edició de la cursa de les dones, amb la participació de més de 1.000 persones. Janet Becerra va ser la guanyadora. Artur Mas ha de convocar la consulta del 9 de novembre en els propers dies. Aquesta setmana 600 ajuntaments debaten si donar el seu suport o no a la consulta. A Terrassa el debat arribarà aquest dijous dins el ple de setembre, però també es parlarà de més assumptes, com ara demanar una reunió amb la Generalitat per avançar en la construcció de la nova residència de la Pineda, adreçada a persones amb discapacitats intel·lectuals. L'Ajuntament de Terrassa sotmetrà a debat el suport a la consulta del 9-N en el ple ordinari del proper dijous, el corresponent al mes de setembre. Ho farà de la mà d'una proposta de resolució presentada per Convergència i Unió i Iniciativa per Catalunya Verds i seguint els termes marcats per l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis. Aquesta és una de les 6 mocions que les diferents formacions portaran a ple i que han donat a conèixer aquest dilluns en l'habitual reunió en Junta dels Portaveus. Relacionat amb la celebració de la consulta, el Partit Popular reclamarà a l'Ajuntament que no incompleixi la Constitució espanyola ni la resta de l'ordenament jurídic. La segona proposta del PP demanarà la retirada de qualsevol tipus de reconeixement o distinció de caire institucional de l'Ajuntament a Jordi Pujol. Una de les mocions a destacar, pel tema, però sobretot perquè s'ha consensuat amb tots els partits, és la que surt de la taula de la discapacitat i que estableix el compromís municipal per desbloquejar els temes relacionats amb la discapacitat intel·lectual i impulsar accions de millora. El text sol·licita una reunió urgent amb la Generalitat per crear una comissió que permeti avançar en el projecte de la nova residència de la Pineda. Per la seva banda, Iniciativa porta al ple una moció perquè la Generalitat garanteixi les beques menjador a tots els infants de Terrassa que compleixin les condicions requerides. Actualment n'hi ha 137 en llista d'espera. I el PSC presenta una proposta perquè el govern mantingui el servei de transport sanitari a la comarca, tant pel que fa al nombre d'hores de cobertura com als vehicles necessaris. Pel que fa a les propostes d'acord de Junta de Portaveus, n'hi ha 3. Convergència i Unió en presenta una en solidaritat amb la comunitat cristiana de l'Iraq, Pakistan i Sudan, amb motiu de la persecució de què són objecte. Socialistes i Iniciativa donen suport a la plataforma Aigües Vida per mantenir determinades competències del cicle hidràulic i evitar la seva privatització. I el PSC demana una nova classificació professional dels policies municipals pel que fa a la seva categoria en funció de la seva titulació. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha volgut matisar en una nota de premsa la informació que va sortir dissabte a un mitjà de comunicació que deia que l'Ajuntament de Terrassa estava entre els municipis que no estan disposats a col·laborar amb la consulta.
Arran de les notícies aparegudes en alguns mitjans de comunicació durant el cap de setmana, l'Ajuntament de Terrassa ha reiterat en una nota de premsa que no posarà impediments a una consulta legal. En aquest sentit, Jordi Ballart va remetre a la vicepresidenta del govern català, Joana Ortega, una carta el passat 8 d'abril en què donava resposta a la que la vicepresidenta li va adreçar anteriorment, demanant el grau de col·laboració institucional del consistori terrassenc en la consulta del 9-N. En aquesta carta, l'alcalde va deixar clar que l'Ajuntament de Terrassa col·laborarà a la consulta si aquesta és legal. Concretament, Ballart escriu que aquest alcalde no serà un obstacle per a la consulta sempre que es faci dintre de la legalitat. Afegeix que és necessari, imprescindible, impecablement democràtic i políticament saludable que els ciutadans i ciutadanes de Catalunya exerceixin el dret a decidir a través d'una consulta convocada legal. Qui sí ha estat rotund a l'hora de donar suport a la consulta del 9 de novembre ha estat el Consell Comarcal del Vallès Occidental. El Consell ha aprovat avui una proposta presentada per Convergència i Unió, Iniciativa, Esquerra Republicana i les candidatures alternatives del Vallès. El PP ha votat en contra i el PSC s'ha abstingut. El Consell Comarcal dona suport a la consulta del 9 de novembre que ha de convocar els propers dies el president Artur Mas. Aquest suport s'ha materialitzat en un ple extraordinari aquest dilluns, en el qual també s'ha debatut una proposta presentada pel PSC de caire federalista i que no ha prosperat. Tot i que s'ha votat cada proposta per separat, només s'ha fet un únic debat. El grup comarcal del Partit Popular no ha volgut fer ús de cap dels seus torns de paraula. La primera proposta de suport al 9-N l'han presentat conjuntament Convergència i Unió, Iniciativa, Esquerra i les candidatures alternatives del Vallès. És la que han aprovat, amb un text calcat, molts ajuntaments de Catalunya i que ha estat impulsada per l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis. Estem escrivint la història del nostre país amb un procés tranquil, ferm i il·lusionant per assolir un major reconeixement de Catalunya com a nació. No ens enganyem, no hi ha marxa enrere. Volem ser lliures i volem decidir-ho entre tots i totes. Estem treballant perquè se'ns permeti parlar, com es podria fer a qualsevol estat democràtic. Una consulta amb garanties democràtiques, una consulta amb la qual tothom pugui participar en igualtat de condicions. No? I aquells que pensen que prohibint, que eliminant, que negant la consulta soluciona el problema, s'equivoquen. En el suport de la consulta del 9-N només hi caben dues postures. Una, que segons el nostre punt de vista és una postura sensata, raonable i democràtica, i una altra, que no ho és, cap d'aquestes tres coses. I no es tracta de deixar votar per votar que sí, es tracta de deixar votar, per la pròpia democràcia. La moció ha estat aprovada amb els únics vots en contra del PP i l'abstenció del PSC. Precisament els socialistes han presentat la seva pròpia proposta, que reconeix el dret a decidir, però no la consulta del 9-N. El que el Partit Socialista no està d'acord de que aquesta llei li doni validesa a aquest referèndum del 9-N. I tampoc de que aquesta 9-N, aquesta data i aquesta pregunta no ha estat fruit d'aquest diàleg i consens, no només amb l'estat espanyol, sinó inclús aquí, a Catalunya. El recompte de vots de la moció socialista ha generat un moment de confusió. Som 7 i 7, a veure, fem cas el que diu el secretari, que és el que... Finalment ha estat rebutjada amb els vots en contra d'Esquerra, Iniciativa i el Partit Popular i l'abstenció de Convergència i Unió. També aquest dilluns, almenys 6 municipis de la comarca han celebrat un ple extraordinari per donar suport al 9-N. I molts altres ajuntaments debatran la moció al llarg de la setmana com un punt més de l'ordre del dia del seu ple ordinari. Una ciutat amb menys trànsit i menys contaminació i on els nens puguin jugar al carrer. És la principal voluntat de les més de 700 persones que han participat en la primera fase del Pla de Mobilitat. Uns resultats que s'han explicat durant la presentació avui de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura que Terrassa celebra aquests dies. Més de 700 persones han fet aportacions en la primera fase de diagnosi del Pla de Mobilitat Urbana de Terrassa. El document vigent es va aprovar el 2003 i ara se n'està fent una revisió i actualització que ha de tenir vigència del 2015 al 2020.
La majoria de ciutadans ha expressat que vol una ciutat amb menys trànsit i menys contaminació i on els nens puguin jugar al carrer. Però quan les mesures per aconseguir-ho passen per reduir l'espai al vehicle privat i les places d'aparcament per afavorir la creació de carrils específics de bus i bici, llavors ja no hi estan d'acord. El consistori treballarà per solucionar aquestes contradiccions i aconseguir el màxim consens en les futures mesures a prendre. Els ciutadans poden aportar la seva opinió mitjançant una enquesta al web municipal o participar en una propera jornada que se celebrarà al novembre. Es tracta de fer un gran canvi, però de fer-lo a poc i de fer-lo pas a pas. I com deia, doncs no, en cap cas no volem donar el missatge que estem en contra del cotxe particular i estem a favor, i si és elèctric i si és híbrid encara més, però en qualsevol cas estem sempre a favor d'utilitzar el cotxe de forma intel·ligent. L'estat de la revisió del Pla de Mobilitat Urbana de Terrassa s'ha donat a conèixer en la presentació de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura 2014, que Terrassa celebra des d'aquest dilluns i fins diumenge. Aquest any comptarà amb 3 activitats. I en aquesta setmana el que proposem és buscar noves formes de mobilitat, allunyar-nos del domini absolut del vehicle privat, no, del vehicle particular, cap al transport. Jo recordaria i remarcaria aquí les tres claus, no? Més sostenible, més segur i més saludable. D'una banda, es farà una campanya informativa per reforçar l'ús de la targeta de transport públic T12 per a infants de 4 a 13 anys. A Terrassa n'hi ha més de 5.000. D'altra banda, els alumnes de 5 instituts estan cridats a anar a classe en bicicleta. Els que ho facin amb més freqüència entraran en el sorteig de diversos obsequis. I diumenge es farà una pedalada contra el canvi climàtic que sortirà de la plaça Nova a 11:45 del matí. L'Agència de Salut Pública de Catalunya continua la investigació dels pacients diagnosticats de legionel·losi declarats durant aquesta setmana a Sabadell. Avui s'han notificat 3 casos nous, amb la qual cosa ja són 34 el total de persones afectades fins al moment. Dels afectats, 4 han mort, 8 han rebut l'alta mèdica i la resta, 22, continuen ingressats, 18 al Parc Taulí, 2 a l'Hospital General de Catalunya i 2 a la Clínica del Vallès. Els pacients ingressats tenen edats compreses entre els 45 i els 94 anys i es tracta de persones amb factors de risc, predisposants o patologia de base prèvia greu o molt greu. Els darrers casos notificats han iniciat sintomatologia entre els dies 12 i 20 de setembre. Un d'ells ha requerit ingrés a l'UCI. De moment, ni la Generalitat ni l'Ajuntament de Sabadell han fet públic el lloc on s'ha originat el brot. El proper divendres informaran en una roda de premsa dels resultats de la investigació en curs. Comencem? Continuem amb temes de salut perquè la Llar ha commemorat avui el Dia Mundial contra l'Alzheimer. L'espai de l'Avinguda Abad Marcet, gestionat per la Fundació Antiga Caixa Terrassa, ha organitzat 2 activitats especials per a l'ocasió. D'una banda, s'ha fet un videofòrum de la pel·lícula Iris. El film narra la història d'amor entre la novel·lista i filòsofa Iris Murdoch i el seu marit, John Bailey, des de la seva primera trobada a Oxford fins a la mort d'Iris, 40 anys després, a causa de la malaltia de l'Alzheimer. Posteriorment, s'ha fet un taller de memòria assistida amb un gos. Es tracta d'una teràpia per a membres de la llar que ha consistit en exercicis de caire cognitiu assistits amb gos. El taller té per objectiu oferir estratègies amnèsiques i estimular les capacitats dels pacients. La UNCET Business School ha acollit aquest divendres a la tarda l'acte de graduació de grau en Administració i Direcció d'Empreses d'aquesta universitat privada, la seu de la qual està a la carretera de Terrassa a Talamanca. El regidor de Societat del Coneixement i Universitat, Juan Antonio Gallardo, ha participat en el lliurament de diplomes dels alumnes graduats, en total 45 estudiants. Per la seva banda, el president i fundador de l'empresa Circutor, Ramon Comillas, ha estat l'encarregat de pronunciar la conferència Les empreses del segle XXI. L'oferta formativa de la UNCET ha evolucionat constantment des del 1980 per adaptar-se a les necessitats de l'entorn i del mercat. Actualment ofereix el grau en Administració i Direcció d'Empreses i el curs d'ADE per a diplomats. Aquest curs permet als diplomats obtenir la titulació del grau d'ADE, tots dos títols oficials de la UPC. Procés Constituent ha debatut aquest cap de setmana sobre el seu paper a les eleccions municipals. L'assemblea local de la plataforma, que està liderada per Teresa Forcades i Arcadi Oliveres, ha abordat el paper de la formació en els comicis locals de l'any que ve.
Procés Constituent ha celebrat una jornada sobre el municipalisme a Terrassa amb la vista posada a les eleccions municipals del 2015. L'assemblea local de la plataforma liderada per Teresa Forcades i Arcadi Oliveres ha debatut sobre quin ha de ser el paper que ha de jugar Procés Constituent davant d'aquests comicis i s'ha parlat dels punts fonamentals per defensar una candidatura unitària que sigui clarament d'esquerres i rupturista. Fixar doncs, tota una sèrie de condicions mínimes per poder fer aquesta candidatura unitària i també doncs, facilitar, com a grup que no ens considerem partit polític, facilitar fer de frontisa perquè hi hagi una confluència de forces que presentem una alternativa a l'Ajuntament de Terrassa. Des de Procés Constituent Terrassa reconeixen que han mantingut contactes amb formacions polítiques com la CUP, Esquerra Unida i Alternativa i Guanyem Terrassa i en els propers dies tenen previst reunir-se amb Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Republicana. Aquest dimecres 24 de setembre, a 7:45, Procés Constituent celebra a l'Ateneu Candela la seva assemblea ordinària. Els prop de 400 brasilers que es calcula viuen a Terrassa ja tenen nova seu. Es tracta de la Casa de Brasil i està situada al carrer de l'Autonomia. Els seus fundadors diuen que l'objectiu de la seu és obrir-se a la ciutat i no només reunir persones d'origen brasiler. Els brasilers que viuen a Terrassa ja tenen nova seu. Aquest dissabte al matí s'ha inaugurat la Casa de Brasil, al carrer de l'Autonomia. Es calcula que actualment a la nostra ciutat hi viuen prop de 400 brasilers, que a partir d'ara tindran un nou local on reunir-se. Els fundadors asseguren, però, que l'objectiu és obrir-se a tota la ciutat i no només reunir a persones d'origen brasiler. L'acte ha comptat amb música en directe, xerrades, tallers i exhibicions de capoeira. Avui la ciutat guanya un nou espai cultural de convivència que ens ha de servir, com s'ha dit, per apropar la cultura brasilera i sobretot doncs, com a intercanvi de cultures i per enriquir doncs, culturalment la nostra ciutat. Això és la Casa de Brasil, però no només vol dir que estigui oberta a Brasil o a gent de Brasil. Volem que sigui un punt de trobada, un punt de reunió de tota aquella gent que vulgui d'alguna manera integrar-se doncs, a la nostra ciutat, a la ciutat de Terrassa també, que tingui ganes de fer coses, que tingui idees, qualsevol cosa que pugui aportar aquí dins. Durant el mes de setembre i el d'octubre, la Casa de Brasil comença 3 cursos nous, un de capoeira, un altre per aprendre a parlar portuguès i un darrer per aprendre la llengua catalana. El festival Música i Gintònic es consolida amb gran èxit de públic després de la seva segona edició. Aquesta ha plegat una trentena de concerts durant tot el cap de setmana a Terrassa. Gaudir de la música en directe acompanyat d'un gintònic són els dos elements imprescindibles per viure el festival Música Gintònics, que s'ha celebrat des del divendres fins diumenge a Terrassa. El Gremi d'Hostaleria es va animar l'any passat a tirar endavant la iniciativa i després que la proposta tingués molt bona acceptació, aquest any s'ha repetit l'experiència. Els bars han ofert una copa de tònica a Ginebra acompanyada d'un concert al seu local. El resultat, tot un èxit. Hem volgut repetir l'edició de l'any passat, aquest any ha estat impressionant. La gent tenia moltes ganes. Suposo que el fet de col·locar aquest festival com en principi de temporada, per dir d'alguna manera, un cop ha tornat tothom de vacances, ha començat els col·legis, tothom s'ha normalitzat i comença una vida una miqueta més ordenada, avui, i tant avui com ahir, ha estat dos dies espectaculars. La gent li ha encantat. Aquest que hi ha al nostre darrere és un dels 30 concerts que s'ha celebrat durant tot el cap de setmana a Terrassa. Des dels cantautors fins al jazz han tingut cabuda el cartell d'un festival que en la seva segona edició ja s'ha consolidat del tot. Això hauria de ser més sovint, perquè la música al carrer està molt bé. I així, aquesta hora, que és una hora bona, i tot plegat, pues. Tot el que sigui animar els carrers de Terrassa, a potenciar una miqueta el que és el nostre comerç, els carrers d'aquí, tot això és boníssim. I uns ho tenim de fer entre tots nosaltres. Perquè ho han fet molt bé, la veritat, i ens ha agradat molt l'estil de música també, i ha estat molt... Bueno, ens ha agradat molt, vamos. Em sembla perfecte, tot és una animació als carrers del centre, o sigui que molt xulo. Pels músics ha estat una bona oportunitat per mostrar el seu directe davant d'un públic nou. Doncs a mi em sembla fantàstic, perquè hi ha gent que no està acostumada a anar a concerts i que doncs, tampoc té recursos econòmics, i doncs, que facin concerts gratuïts així a l'aire lliure m'agrada molt. Molt bé, hem fet 3 temes nostres, ens hem sentit molt còmodes, el so perfecte, molt bé. I la gent ha respost bé, que és el que importa. El Festival de Música i Gintònic també serveix per escalfar motors de cara als propers esdeveniments que prepara el Gremi per aquests mesos, la ruta de tapes embarcat i la tardor de caça i bolets.
Nous continguts i de proximitat a la tele i a la ràdio municipals. Canal Terrassa i la ràdio municipal estrenen programació. Canvis que es presentaran demà al vespre al Cinema Catalunya. Canal Terrassa i la ràdio municipal estrenen programació. La televisió potencia els informatius i la informació de proximitat. Per això, aquest nou curs incrementa la presència al carrer en programes especials dels principals esdeveniments de la ciutat. Els informatius augmenten la durada i compten amb una renovada imatge del seu plató i infografia. Els esports tindran una secció dins les notícies. Entre les novetats destaquen un nou programa de debat, La nit dels savis, 60 minuts de tertúlia amb experts i gent gran sobre temes d'actualitat i el programa magazín Som aquí passa a ser setmanal i nocturn amb nous continguts i una imatge renovada. Pel que fa a la programació i novetats de la ràdio municipal, que també estrena imatge, s'ha buscat una graella completa i diversa. Una de les principals novetats és el magazín El Submarí, que passa a tenir 3 hores de durada i que es pot veure simultàniament per Canal Terrassa. I es continua apostant per l'esport els caps de setmana i s'incorporen alguns nous espais de cinema i història. Una altra novetat és el programa diari d'humor No tenim temps. Els caps de setmana, a banda dels esports, la música i un clàssic, com és el teatre radiofònic, prenen protagonisme. Aquest dimarts a 8:15 de la tarda i al Cinema Catalunya, la televisió i la ràdio municipals de Terrassa presenten la nova programació que s'ha començat a emetre el passat 15 de setembre. Ara es vol donar a conèixer a tota la ciutadania. Actuació estel·lar dels Minyons de Terrassa a les festes de la Mercè. S'han apuntat 3 castells de nou i el quart 2 amb folre i manilles de la temporada. A més, aquest diumenge ha coincidit amb el 20è aniversari des que els Minyons van fer per primera vegada a la història dels castells una actuació amb 3 castells de nou, fet que han pogut repetir. La colla castellera Minyons de Terrassa ha aconseguit descarregar el 2 de 9 amb folre i manilles a la plaça de Sant Jaume i l'han acompanyat amb el 3 de 9 amb folre, el 4 de 9 amb folre i el pilar de 7 amb folre per tancar un cap de setmana rodó pels Malva. Ha estat el més destacat de l'actuació aquest diumenge dels Minyons a la plaça de Sant Jaume de Barcelona en motiu de l'actuació de les colles convidades de la Mercè. La plaça ha esclatat d'eufòria quan els Malva han descarregat el 2 de 9 amb folre i manilles. Tot i haver-lo de treballar una mica més que els anteriors a nivell de folre i manilles, l'estructura s'ha mostrat ferma i sòlida en tot moment. A la segona ronda, els Minyons han descarregat un 3 de 9 en folre, castell que porten molt treballat enguany i ja en van 14 de descarregats aquesta temporada. A tercera ronda, han encarat un 4 de 9 en folre que han descarregat de forma segura. Un pilar de 7 en folre ha servit als Minyons de Terrassa per tancar una molt bona actuació. Cal remarcar que aquest diumenge ha coincidit amb el 20è aniversari des que els Minyons van fer per primera vegada a la història dels castells una actuació amb 3 castells de nou, fet que han pogut repetir, aconseguint descarregar totes les estructures que han portat a plaça. A l'actuació els han acompanyat els anfitrions, els castellers de Barcelona i els castellers de Vilafranca. La CERT ha dedicat l'edició número 31 de la Diada a la tasca de Creu Roja. Les cobles Principal i Ciutat de Terrassa, la Cobla Sant Jordi, Ciutat de Barcelona i la Cobla Mil·lenària de Perpinyà han posat música a una jornada que ha tornat a reunir a la plaça Vella els amants de la sardana. Cap de setmana de Diada Sardanista a Terrassa. Les sardanes han tornat a omplir la plaça Vella durant dissabte i diumenge, coincidint amb la celebració del 42è plec a la ciutat. Les cobles Principal i Ciutat de Terrassa, la Cobla Sant Jordi, Ciutat de Barcelona i la Cobla Mil·lenària de Perpinyà han posat música a una jornada que enguany ha arribat a la seva 31è edició. L'agrupació sardanista de Terrassa, la CERT, ha dedicat la Diada a reconèixer la tasca de Creu Roja, coincidint amb els 150 anys de l'entitat internacional. De fet, són 42 aplecs a la ciutat de sardanes. Com sabeu, la diferència entre una Diada i un aplec és que una Diada es fa sense pagar entrada, a l'aire lliure i en una plaça, i oberta a tothom, i dura 2 dies. Tenim de les millors cobles del Principat, per tant, doncs, tenim un bon programa i un bon cartell. L'altre gran protagonista del cap de setmana ha estat Tito Pauls, qui va ser vicepresident de la CERT i president del Mercat de la Independència, mort el mes de març. L'agrupació li ha agraït d'aquesta manera la dedicació al món sardanístic amb la ballada, dissabte a la tarda, de la sardana El Tito del Mercat, creada pel desaparegut Tomàs Gil Membrador, a qui també s'ha volgut retre homenatge.
jornada de portes obertes aquest passat divendres al Bauman Lab, Laboratori de Creació Jove. Ha servit per presentar els diferents projectes que es posaran en marxa aquest nou curs a través de ponències i demostracions, algunes d'elles interactives. D'entre aquests projectes figura el de l'Escola Continua sobre Eines i Recursos de Cultura Lliure, iniciada el juliol amb el primer bloc i que tindrà continuïtat als propers cursos. També el nou format del Media Lab i els nous espais d'aprenentatge i coworking que inclou el Laboratori de Fotografia Analògica i el Hub Lab. L'acte de presentació de la Bauman Lab, Laboratori de Creació Jove, ha comptat amb la presència del tinent d'alcalde de l'àrea de serveis a les persones, cohesió i benestar social, Manuel Pérez. Continuem parlant d'art perquè els artistes emergents ja tenen nou espai a Terrassa per mostrar les seves obres. Es tracta de l'estudi Tigomigo. Els responsables esperen poder donar l'oportunitat a artistes locals i també de fora. Terrassa compta des d'aquest dissabte amb un nou espai d'art contemporani, creativitat i experimentació. Es tracta de l'estudi Tigomigo, que s'ha inaugurat al carrer Viveret. Un nou espai que acollirà propostes de disciplines molt diverses, des d'escultura ceràmica a fotografia, estencil art o llibre d'autor, entre d'altres. Els responsables s'han mostrat molt satisfets de poder inaugurar aquest nou estudi després de tant esforç i esperen poder donar l'oportunitat tant a artistes locals com de fora. Un espai de comunicació, de passió, de descoberta, sobretot. De descoberta de propostes creatives, artístiques, sobretot trobaran artistes emergents que estan creant de disciplines molt diferents i, a més, un espai on trobar també objectes una mica especials, no? Joieria d'artista, llibres d'editorials petites, un lloc, sobretot, on sorprendre's i descobrir coses noves. És d'aplaudir, doncs, que un espai nou dedicat a contenir art, a contenir iniciativa creativa, doncs, s'incorpora a la ciutat, s'incorpora en allò que ja existeix en el món de la cultura, que es connecti a ell per donar-li aquesta força, i això és una mostra de la vitalitat. I encara, fins i tot, podríem parlar de l'emprenedoria dins de la indústria cultural, doncs, que avui en dia gent jove, doncs, faci aquest pas endavant. Amb la inauguració de l'espai s'ha aprofitat per obrir dues noves exposicions. La de Martí Pérez, que proposa un joc de referències creuades reinterpretant els arquetips del còmic i l'art urbà. Per la seva banda, a través de múltiples lectures del rostre, Jennifer Ferrer reflecteix la transitorietat de la vida i de la bellesa. Les dues exposicions restaran obertes fins al 6 de desembre i l'horari de visita és de dimecres a dissabte de 10 a 2 quarts de 2 i de 4 a 2 quarts de 9. Els extremenys van estar de festa fa uns dies amb motiu del Dia d'Extremadura i la Verge de Guadalupe, patrona d'aquesta comunitat autònoma. En aquest sentit, a Terrassa existeix una àmplia representació d'extremenys que no volen perdre els seus arrels i ho fan recordant els seus costums, cultura i balls. Aquest és el cas del Centro Andaluz de Nueva Cartella, del carrer Huelva de Terrassa, el qual ha estat escenari aquest divendres a la tarda de l'assaig del grup de cors i danses Tierra Extremeña. Quan tornem de la publicitat, repassarem tota l'actualitat esportiva. Tornem de seguida. Fins ara. Maxon és modernitat. Maxon és classe. Maxon és elegància. Maxon és el teu estil. Maxon, sigues tu mateix. Rentem tot tipus de roba. Vestits, camises, vestits de núvia, de bateig... Tapetes, jocs de taula, jocs de llit, edredons de plomes, cobrellits, bànoves, cortines, catifes... Neteges tèxtils individuals i planxat de tot tipus de roba amb midó. Tintoreria, bugaderia, e-garnet. Pare Llaurador, 67. Thank you.
Bona nit. La Gara ha començat en forma la temporada i ahir va revalidar el títol del Campionat de Catalunya davant de la seva afició. En un partit molt pràctic, el conjunt de Patricio Kinnan va ser més resolutiu en atac al Polo, a qui va derrotar per 2-1. El club Gara ha revalidat el títol del Campionat de Catalunya masculí d'hoquei i ho ha fet de nou davant del Polo en la final disputada aquest diumenge al Pla del Bonaire. Els ratllats s'han imposat per 2-1. En les semifinals disputades dissabte, el conjunt de Patricio Kinnan es va desfer del Barcelona per 5-2, mentre que els barcelonins van derrotar el Terrassa per 0-3. En els prolegòmens del partit, Egara i Polo han fet el passadís a l'equip femení de l'Egara, que dissabte s'havia emportat el títol femení. Els dos primers quarts han estat molt igualats. D'ocasions n'hi ha hagut poques i només cal destacar una rematada al pal de Roger Pedrós, 2 minuts abans d'arribar al descans. Només començar el tercer període ha arribat el primer gol dels terrassencs. Guillem Fustagueres ha aprofitat una pèrdua de pilota de la defensa del Polo dins l'àrea per posar-se per davant en el marcador. Els visitants, però, han mostrat el seu potencial i després d'intentar-ho més d'un cop han empatat mitjançant Borja Casanovas. Els de Carlos García Cuenca han disposat fins a 7 penals corners en els dos últims quarts per capgirar el resultat, però no ho han aprofitat. Fins i tot els àrbitres han anul·lat una gran jugada de Xavi Lleonard que ha acabat en gol. L'Egara, en canvi, ha estat més efectiu i en un contracop Edith Ibau ha fet el 2-1. El Polo ha pogut tornar a l'equilibri, però no ha estat encertat en l'atac. Els dos entrenadors han manifestat que l'efectivitat ha estat clau, tot i que el del Polo també senyalava els àrbitres. Estamos trabajando con los delanteros, sí, desde el año pasado que teníamos sí llegada al área, pero no conseguíamos tantos goles como oportunidades teníamos. Y bueno, hoy en la final, si tienen que entrar las cosas, tienen que entrar. Ellos tuvieron también un tiro en el poste que bueno, hubiera cambiado un poco la cosa. Y bueno, si hubieran metido ese gol, quizá el resultado hubiera sido otro. O sea, nosotros teníamos que haber metido los penaltis. Nosotros con el arbitraje o no, los penaltis hay que meterlos y las ocasiones de gol, porque hemos tenido muchas y tal. Entonces tampoco quiero escudarme solo en el tema arbitral, pero es un tema que hay que solucionar. La Gara, doncs, agafa molta moral de cara a l'inici de Lliga aquest cap de setmana. Doncs el podi d'aquest campionat l'ha completat el Futbol Club Barcelona, que en el partit per la medalla de bronze ha guanyat el Club Deportiu Terrassa. El partit ha acabat amb empat a 1. El gol del conjunt que dirigeix aquesta temporada, Quique Suárez, l'ha fet Oriol Garreta. Ha estat en la tanda dels shootouts, on els blaugranes han estat més encertats i han acabat pujant al tercer esglaó del podi. Per la seva banda, l'Atlètic ha finalitzat en 5è lloc, després de superar també els shootouts, la Gara 35. L'equip femení del Club Gara no ha volgut ser menys que els nois i també s'ha endut el títol cap al Pla del Bonaire. El conjunt d'Adrian Locke va superar dissabte el Polo en la final disputada a Sant Cugat. Les ratllades van ser molt més efectives en atac i van acabar guanyant per 3-1. Després de 2 anys sense aconseguir-lo, l'equip femení del Club Gara ha tornat a aixecar el títol del Campionat de Catalunya. És el tercer per al club del Pla del Bonaire en el seu palmarès. A la final disputada dissabte a les instal·lacions del júnior de Sant Cugat, l'equip d'Adrian Luc ha derrotat 3-1 al Polo. El guió ha estat idèntic al de la final masculina, amb les barcelonines portant el pes del partit, però les ratllades sent molt més efectives a les seves accions d'atac. Només començar el segon quart, Karina Domingo ha fet l'1-0, en desviar un xut de Glòria Comerma. Amb aquest resultat s'ha arribat al descans. Comerma, però, ha aconseguit marcar en el tercer període després d'avançar-se a les defenses del Polo. La sentència l'ha fet Maria Tos en el primer minut de l'últim quart. Dominic Fortuny ha retallat distàncies en el tram final del partit. L'efectivitat, doncs, ha estat decisiva. Yo creo que en el hockey femenino en general la diferente muchas veces es el trabajo que se hace dentro del área y el acierto dentro del área. Puedes jugar mejor o peor, pero si no tienes esa efectividad dentro del área no ganas. Y creo que hoy claramente hemos tenido esta efectividad en el área y ha sido la diferencia. Estic descontent per el tema de les àrees, de definició i de lo poc efectives que hem sigut. Però el que és el joc, tant del que portem de pretemporada, com les semifinals d'altre dia amb l'Atlètic, com avui, sobretot els dos primers quarts, que casualment anàvem perdent 2-0, jo estava content amb el joc de l'equip. La Gara suma doblet per al seu club, amb el títol masculí i femení, el 6è que es produeix a la història del Campionat de Catalunya.
Doncs a diferència de la competició masculina, la femenina la medalla de bronze ha anat a parar per un equip de recent, està per l'Atlètic, que ha detotat el júnior, també els shootouts. Les santcugatenques s'han avançat amb un gol de Francesca Català, però en el segon temps, Clara Escorihuela, en un ràpid contracop, ha forçat l'empat per l'Atlètic. En els shootouts, el conjunt d'Oriol Fèlix ha estat molt més efectiu. Només n'ha fallat un per dos del júnior. Més d'un miler de persones han participat aquest diumenge en la primera cursa de les dones de Terrassa. La victòria va correspondre a Janet Becerra, tot i que moltes atletes van córrer també per una bona causa, ajudar els nens i nenes que pateixen la síndrome de San Filippo. Més de 1.000 persones han participat aquest diumenge al matí a la primera cursa de la dona. Al Parc dels Catalans s'ha situat la línia de sortida i d'arribada d'una prova en què les dones han estat les grans protagonistes. Al miler de corredors oficials inscrits se'ls hi ha afegit prop de 500 persones més que s'han volgut sumar a una festa reivindicativa i solidària. L'Associació Esportiva Mitja Marató ha convocat la prova i, descomptant les despeses d'organització, tot el que s'ha recaptat es destinarà als nens i nenes que pateixen la síndrome de San Filippo, una malaltia infantil degenerativa. Un èxit de participació, un èxit d'organització, un èxit perquè a la cursa al ser solidària hem aconseguit uns dels objectius, que era col·laborar amb San Filippo. Per tant, estem molt contents, no ha succeït res fora de lo normal, la participació ha sigut excel·lent i, és clar, això vol dir doncs, que l'any que ve es doblarà la participació. Les dones han pogut disfrutar, per primera vegada a la província de Barcelona s'ha fet una cursa d'aquestes característiques. Des del primer participant a l'últim tenia clar que l'important era l'esperit solidari de la cursa. Bé, molt bé. Bueno, hem fet una cursa una mica solidària, ens hem vestit així per reivindicar una mica la dona i els seus drets i, bueno, hem fet el que hem pogut. Molt bé, molt bé. Nosaltres som de Canovelles i vam veure aquesta carrera de la dona, que ens, bueno, sempre que és de la dona nosaltres volem anar per reivindicar els drets de les dones i, bueno, i que no tornem endarrere, que sembla que tornem enrere. Pel que fa a l'apartat competitiu, la guanyadora ha estat Janet Becerra, que ha creuat la línia d'arribada amb un temps de 18 minuts i 29 segons. Becerra s'ha distanciat de les rivals a partir del quilòmetre 3. Bueno, después de la vuelta de vacaciones, pues un poco más difícil, pero bueno, salió bien. Pues costó un poco, o sea, el cuerpo lo nota, el no estar al 100% en los entrenos, pero bueno, ya poco a poco a retomarlos. Ninfa Estela Chávez i Sandra Sánchez han completat el podi. En categoria masculina, el vencedor ha estat Jordi Luis, que ha aturat el cronòmetre amb un temps de 19 minuts i 38 segons. Bé, molt bé, molt bé. Vine moltes dones, la gent ha participat i molt bé, supercontenta. Molt bé, molt bé, sí. Ens ha agradat molt i molt bé. Força bé, sí. El tros de la Rambla una mica durillo, però després ja bastant bé. Vull dir, la veritat és que ha anat molt bé, eh? Vull dir, una miqueta de pujadeta al principi, però bueno, ha anat molt bé, la veritat és que molt bé. Bé, molt bé, al principi molta pujada, però després és tot baixada i per tant vas podent tirar i bé, bé. La jornada ha acabat amb exhibicions de ball, classes de zumba i concerts de música. No deixem l'àmbit de l'atletisme perquè ja es comencen a conèixer alguns detalls de la 16a edició de la Mitja Marató de Terrassa. Divendres hi va haver un sopar de presentació on es va desvetllar el cartell per una prova que comptarà amb un cartell d'atletes de primer nivell. Carles Castillejo, l'actual campió d'Espanya de marató, serà l'estrella de la 16a edició de la Mitja Marató de Terrassa. L'atleta barceloní ha confirmat la seva presència a la prova i encapçalarà un cartell de luxe on també hi seran Nacho Cáceres, Just Sociats, José Carlos Hernández o Rafa Iglesias. En categoria femenina també està prevista la presència de l'olímpica Vanessa Veiga. Són algunes de les novetats que es van donar a conèixer divendres durant el sopar que l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa va organitzar a la Llanterna. L'objectiu és batre el rècord de la cursa. Volem, tant amb els nois com les noies, volem que la marca, el rècord que està establert, que el puguem aquest any destrossar, perquè vull que el destrossin. No? Aleshores, per què? Doncs, bueno, perquè volem que el nivell de Terrassa sigui un nivell internacional. Jo penso que Terrassa viurà una activitat esportiva de primer ordre, ja diria europeu. Durant el sopar també es va donar a conèixer el cartell de la prova, obra del fotògraf terrassenc Jordi Canyamires. Una imatge que vol reflectir la participació multicultural i social que hi ha a la mitja. Cada any reflexa
una idea. I aquest any, una vegada més, reflexa la idea de ciutat. Això ho hem intentat reflectir en una fotografia on apareixen uns personatges de tot tipus, des d'executius, bombers, tot això, que el que estan fent és corrent. Amb dues vertents. Una, el córrer perquè estem en un neguit, sempre estem corrent amunt i avall, i ja dona per córrer. I l'altra, per invitar-nos a que la ciutat pugui participar també d'aquesta activitat. No? La setzena edició s'avança una setmana. Serà el 18 de gener per distanciar-se en el calendari de la mitja de Granollers. Entre les novetats, les sortides s'endarrerirà 300 metres per evitar aglomeracions i s'ampliarà la zona VIP i de premsa. També hi haurà concerts de jazz i de gospel. La mitja de Terrassa continuarà tenint la seva vessant solidària i entre les accions previstes es manté el descompte del 50% de les inscripcions per a les persones que estan a l'atur. Doncs qui corri la mitja marató l'any vinent haurà de tenir molt en compte què menja mentre es prepara per la cursa. Està clar que la nutrició és cada cop més important a l'hora de fer qualsevol activitat esportiva. El Club Futbol Matadepera així ho entén i per aquesta temporada el seu equip femení ha incorporat dues nutricionistes al seu staff tècnic, Mireia Vibrant i Anaïs Capilla. Totes dues van impartir divendres una conferència didàctica a les jugadores del club, un acte que va comptar amb un convidat de luxe, el jugador del primer equip de l'Espanyol, Víctor Álvarez. Álvarez ja fa temps que està en mans d'Anaïs, que actualment és nutricionista de diferents futbolistes professionals. El jugador de l'Espanyol ha assenyalat la importància de tenir uns hàbits saludables d'alimentació per mantenir un rendiment òptim en l'elit de l'esport. Des que vaig conèixer Anaïs fa uns anys, doncs, ella em va anar explicant, ella em porta algunes dietes i m'ha ensenyat a menjar bé, a menjar variat i que una cosa no pot, o sigui, pots disfrutar menjant encara que no siguin tonteries i menjant bé. Bueno, sàpiguer equilibrar més, crec jo, el menjar, els diferents menjars en el moment que et convé, o sigui, més aviat menjar de tot i saber el que pots menjar el dia abans de partit, el dia després, què millor et va, i això és el que l'Anaïs a mi m'ha ensenyat. Doncs com has pogut veure, Laura, un cap de setmana exitós en hoquei herba amb els títols de la Gara, exitós a nivell de participació en aquesta cursa de les dones, que per cert no t'hi vaig veure o no t'hem pogut veure. M'estic preparant per la mitja marató, Joan. Això és important. Doncs t'esperem llavors el 18 de gener. Recorda que és la cita per la cursa de la mitja. Ens veiem demà. Fins demà. Vinga, que vagi molt bé. Doncs aquí posem el punt i final a l'informatiu vespre. Tenen més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la seva atenció, que acabin de passar una bona nit.